quan es parla de cloud computing hem de parlar de que el que és el software, el programari, passa de deixar de ser una cosa que es posa en una capsa i que una persona executa en el seu ordinador o en el seu centre de dades de l'empresa, comença a ser una cosa que es proporciona com a servei. Twitter és un servei, o Rodalia és un servei, o Layers és un servei. El servei és ubicu i no cal saber on està. De fet, com que hi ha protocols i estàndards de comunicació que permeten amagar on estan les coses de veritat, les infraestructures poden anar mutant i es poden anar canviant. Web 2.0 és el que implica, suposo que això ja ho sabeu, és quan la web deixa de ser una cosa que hi ha uns quants que publiquen, la web, sinó és lo interessant de la web no és el que hi ha publicat, sinó és la interacció entre els usuaris. Això té una sèrie d'avantatges per a les organitzacions. Evidentment, quan deixes una plataforma oberta perquè tothom pugui participar, bueno, és el que explico aquí, milers de caps pensen més que uns pocs caps, els de l'organització, no? I milions de desenvolupadors existeixen pràcticament de manera gratuïta i sobretot que estan pensant en les seves necessitats. No? Això l'organització no ho pot saber a vegades, exactament quines són les necessitats dels usuaris. I per part dels desenvolupadors també té avantatges. La gran quantitat d'informació que ofereixen aquests serveis, que està perfectament etiquetada, categoritzada, la flexibilitat total per fer qualsevol aplicació amb aquesta informació i la possibilitat de combinar-ho amb altres serveis. No es tracta només d'un servei, sinó que es poden combinar diversos perquè era un producte nou. Aquests projectes no són encàrrecs de cap empresa ni s'han fet simplement per experimentar, i sense cap objectiu concret tampoc, simplement pel fet de provar coses. No? Però després crea un catàleg de productes que podeu ensenyar. I també d'intentar veure quines són les possibilitats de cada, bueno, de cada sistema, de cada servei. Explorar les possibilitats per veure com es poden aplicar després. Abans ens explicaven, quan els de la meva generació doncs, vam estudiar informàtica, i en Daniel també, que som, si fa no fa, de la mateixa quinta, estudiàvem explicant d'allò que s'havia fet, doncs, els requeriments, els requisits, l'especificació, el disseny, programar proves i llançar-ho a l'univers i oblidar-te'n. I en canvi, avui en dia, en canvi, el que tenim són desenvolupem iterativament, perquè les noves tecnologies obren noves oportunitats i en el moment que integrem aquestes noves tecnologies canvien l'escenari i canvien els requeriments. Nosaltres, quan vam començar el projecte de Layers, el que vam pensar és, ostres, hi ha les pàgines web, i les pàgines web tenen un problema, que és que no es poden tocar. Tu al paper del diari pots posar el que vulguis, pots subratllar o pots fer el que et doni la gana i això ho pots compartir. I tu això ho pots compartir. Però amb una pàgina web no, això ho perds. Llavors el que vam pensar és fer un servei per posar notes, per subratllar totes les pàgines web que hi havia a internet. No? I que tu això que estàs fent a sobre de qualsevol pàgina web, sense que aquesta pàgina, diguéssim, ho estigui pensant que s'ha de poder fer, ho puguis compartir en el Facebook o en el Twitter. I Layers, per exemple, que us he explicat, Layers existeix bàsicament per lo que fem servir molt nosaltres a Twitter i el Facebook i tot això, que és per passar l'estona, és entertainment. Passar l'estona i informar. I a la mateixa vegada, ja que has de passar l'estona, t'informes i et formes. Perquè al Twitter tu segueixes la gent que et dona informació interessant. Del Facebook veus les fotos de les vacances, vull dir, al final prefereixes veure això, que és molt més interessant, que t'importa molt més. Que l'Ola. Vull dir, Apple vol un entorn tancat, un entorn controlat per ells, administrat per ells, i les altres empreses, i inclús Microsoft, mai pensaria que anava a dir això, Microsoft, Google, això no sé si és molt geek, no sé si és molt... És una. Estan per un entorn obert on la web és la que mana, no? Perquè Apple el que està veient és que mentre més tancat és i mentre més atractiu és per als seus usuaris, més valen les seves accions en borsa.
en el moment encara la localització és una cosa que està present en la tecnologia, en la xarxa, és quan comencen a aparèixer les oportunitats per a les empreses locals i és quan podem començar a trobar com petits negocis com una cafeteria pugui estar interessat en rebre suport d'algun tipus d'aplicació d'aquest estil. O sigui, la cosa s'està tornant local. Ara ja no, els anys 2000 eren la internet global, la cerca de Google i és el cafè per tothom, i en canvi ara no, es comença a dir anem a focalitzar-nos, i és quan comencen també a aparèixer oportunitats. El que passa és que quan un troba un model que funciona a Badalona, aquest model també es converteix en exportable. Sí. Mm-hmm.